Això és Intimant amb la respiració i aquest minivídeo d'avui no és per fer una pràctica, sinó per fer un apunt lingüístic. I aprofitant l'apunt lingüístic introduirem alguns aspectes que tenen a veure amb la pràctica del ioga. L'apunt lingüístic és molt senzill. En català, quan respirem, diem que inspirem i expirem. Però moltes vegades sento dir inhalem, exhalem. No. I, òbviament, jo també faig errors quan parlo en català, però tenint en compte que la pràctica de ioga està molt basada en la respiració i que Tramuntana Ioga és una escola de ioga en català, he pensat que estaria bé fer un mini vídeo explicant les diferències entre aquestes paraules. Llavors, ahir ho vaig buscar al diccionari, i us explico el que deia el diccionari. El diccionari d'inspirar diu fer entrar aire als pulmons. Molt bé, ja ho tenim. Inspirar, fer entrar aire als pulmons, és una de les fases de la respiració. Però d'inspirar, i aquí ve la gràcia, el diccionari també diu fer concebre a algú un determinat sentiment, perdoneu. Il·luminar Déu, l'enteniment, moure la voluntat d'algú. Fer que algú concebi una idea, un propòsit, suggerir. Fer concebre, sorgir una creació intel·lectual. Exercir una influència estimuladora sobre l'intel·lecte. Tot això és el que diu el diccionari sobre inspirar, més enllà del fet de fer entrar aire als pulmons. I això m'encanta, aquesta part poètica de l'acte d'inspirar, i que em recorda molt i em lliga molt amb Pranavayu. En ioga parlem dels vayus, que són els diferents moviments que l'energia, el prana o la força vital fa o té. Aquests diferents moviments estan relacionats amb diferents aspectes i amb diferents funcions. En el cas de Pranavayu, la funció de Pranavayu és l'absorció, l'adquisició de coses noves, coneixements, aliment, energia, i és un moviment ascendent. Per tant, inspirar està molt relacionat amb aquest moviment de Pranavayu, que òbviament té aquest aspecte de que poder concebre coses noves, rebre aquesta inspiració. Seria com no quelcom que aprenem, sinó quelcom que ens arriba. No quelcom que decidim estudiar, sinó una informació que de sobte ens apareix, que ens il·lumina, que ens inspira. En canvi, inhalar, que és aquesta forma incorrecta de dir de l'aire, de parlar de l'aspecte de fer entrar aire als pulmons, en català també té un significat ben bonic. Vol dir aspirar amb finalitats terapèutiques certs gasos, vapors o líquids degudament polvoritzats. Per tant, no és en absolut fer entrar aire als pulmons. Si parlem d'expirar, que és la segona fase de la respiració, el diccionari diu expel·lir dels pulmons l'aire que ha servit per la respiració. Però poèticament, expirar també és morir, cessar, finar, especialment allò que té una durada determinada. I aquest expirar i aquest aspecte més com de quelcom que s'acaba, de quelcom que mor, de quelcom que marxa, em fa pensar molt en un altre dels moviments principals de l'energia que contemplem en ioga, que és Apanavayu. I Apanavayu és el moviment descendent que ajuda a que tot allò que ha de marxar pugui marxar
seria doncs, tot el que fem a nivell d'excrecions, per les dones la menstruació, però també energèticament deixar anar tota aquella energia que ja no és útil, que ja ha fet el seu servei i que ja més aviat està convertint-se en una energia tòxica i permetre que marxi. Aquest permetre que marxi és molt important. En ioga moltes vegades us parlem del deixar anar, doncs aquest moviment d'apana, de deixar anar, està molt relacionat amb l'expiració. Sí? Per això moltes vegades quan practiquem l'entrega, la practiquem des de l'expirar, perquè ens ajuda a deixar anar també d'aquesta necessitat d'estar-ho controlant tot. No us preocupeu que dels ballos, que és un tema que a mi m'agrada molt, ja en faré algun vídeo molt més detallat en algun altre moment, perquè n'hi ha més, n'hi ha d'altres. Però quan llegia això ahir, quan llegia les definicions dels diccionaris, vaig sentir que em venia de gust dir-vos-en alguna coseta. I aquesta part d'expirar relacionada amb el morir, quelcom que s'acaba, també em ressona molt amb un altre concepte de ioga que és Abhinivesha. En ioga parlem que pel camí cap a la transformació, que és del que la pràctica de ioga va, ens trobem una sèrie d'obstacles. I un dels obstacles que ens trobem és Abhinivesha. I Abhinivesha vol dir seria la por al canvi o el desig per la continuïtat. Voler que tot romangui exactament igual com està ara, cosa que és un impossible, perquè la realitat és que tot està en canvi constant, no? Però és cert que en els Yoga Sutras de Patanjali, que és com el llibre bàsic en el que nosaltres ens basem, que exposa la pràctica del ioga en profunditat, doncs es parla d'Abhinivesha com el principal obstacle o un dels principals obstacles per a la transformació o per a aquesta connexió més profunda amb un mateix. És a dir, cal saber deixar anar, cal saber acceptar el canvi i cal saber entendre que el canvi és l'única realitat. I per tant, saber deixar morir, finir, cessar allò que per naturalesa tenia una durada determinada. I això seria expirar. I en canvi, d'exhalar, que és aquella manera incorrecta que de vegades es diu l'acte d'expel·lir pulmons de l'aire, aire dels pulmons, en català exhalar vol dir desprendre, emetre o expel·lir un gas, una olor. Una olor. Poèticament, i el diccionari ho recull, es diu, i per extensió, es diu exhalar el darrer sospir, morir també, com a sentit figuratiu. Esplaiar, donar expansió a un sentiment. Per exemple, exhalava tristesa. Això és poètic també, però no vol dir exhalar en cap cas expel·lir dels pulmons l'aire que ha servit per la respiració. Sí? Per tant, quan parlem de respiració, parlem d'inspiració i expiració. Doncs apa, ens veiem a les pràctiques d'intimant amb la respiració. Moltes gràcies. Ciao.